Ep, que ja comença. Sembla que era ahir que vam començar a YouTube, Sí, però jo ho vaig fer millor que vosaltres. No comencem, que el que fa el que pot no està obligat a més. Aquesta frase mai l'he entès. Fer el que puguis, home. És que sempre has de fer el comentari nyeny. A la que et treuen els cables als ordinadors no ets ningú. Digueu el que vulgueu, però com el primer vídeo dels mestres que vaig fer, no ho ha superat ningú. Amb això té tota la raó. Té més de 20.000 visites. 20.000 visites? Segur que va fer alguna trampa. Trampa? Ho dius per enveja. Mira't al mirall abans de parlar, noi. Enveja. Et va tocar un tema guapo i així qualsevol. I jo em vesteixo com em dóna la gana per fer els vídeos. Quina vergonya pel canal. Va, escolteu, que tenim feina per fer i estem gravant. La reunió d'avui és per parlar dels vídeos que farem el 2021. Hòstia, quin rotllo! I no podem tocar la guitarra? A veure, si no ho fem ara, després ens trepitjarem entre nosaltres, com ja ens va passar una vegada, recordeu? Ostres, sí, la vam liar molt, Sort que al final no ho vam publicar. Però si tampoc ho mira ningú això que fem, total, per 4 visites. No, home, no, sí que ho mira gent, de mica en mica s'omple la pica. En tot cas, anem ara pels vídeos del 2021. Farem una pluja d'idees. Ja comencem amb les dinàmiques conveiars. A veure, d'alguna manera ho hem de parlar. Què proposes? No, si ho hem de fer així, doncs no dic res més. Com es nota que no viu en una cova. Allà, a cop de garrot, ens entenem ràpidament. No, violència no. Parlant la gent s'entén. Hi ha massa egos aquí. Anem al gra. Què proposeu pel 2021? Podríem parlar de com fer reunions. Això ja ho hem fet. Aquest no l'he vist. Collons, si no mirem els propis vídeos que fem, anem a terra. A mi m'agraden els temes tecnològics i a la gent li fa molta falta. No en tenen ni idea, són uns empanats. Home, no te'n fotis dels nostres seguidors, només ens faltaria que s'enfadessin ara. Jo vaig fer el tutorial de Canva i va agradar força. Podríem fer més tutorials, no? Els tutorials són un rotllo, massa llargs, la gent vol coses ràpides, concretes, curtes, que no som els Rubius. Vídeos curts i a la teca. Jo faria cançons. Així la gent no ha ni de pensar, et foten el like i avall, ni aprenentatge ni hòsties. Home, ja que ens hi posem, fem coses per millorar l'educació, la comunicació, metodologies d'aprenentatge... Collonades! Jo faria vídeos de com putejar els profes. Això sí que tindria èxit. Els joves d'avui són massa innocents, massa insta i collonades i poca imaginació. A mi no m'agrada la línia que estem agafant. A veure, la gent té molts problemes comunicatius. És una línia a explorar. Si ja us ho dic jo, cop de garrot i segur que arriba el missatge. No, em referia a això, gestió de la informació, comunicació entre iguals, amb les famílies, entre els alumnes, a la feina, a casa, millorar la relació entre nosaltres. Avorrit de collons. Ens estem desviant una mica del tema de la reunió. Proposo fer servir pòstits i que cadascú posi 5 temes de què faria. Si fem servir pòstits, foto al camp. N'estic fins als ous dels maleïts paperets grocs. Sempre es desenganxen i cauen a terra. I la típica gent que ho escriu a llapis i en petit i no es llegeix. A la foguera. Jo he fet una llista abans de la reunió per tenir idees. Si voleu, la puc compartir. Pel Drive, per l'Slack, pel WhatsApp, per on? La tinc en paper. Mota mia, us he dit 1000 vegades que ho poseu a la carpeta compartida que tenim, si no després no trobem res. Després ho faig. Mireu, jo he apuntat mecànica de calderes,
com canviar el filtre de l'aire condicionat, tipus de tornavisos, com penjar un quadre, programar la rentadora... Sí, i donem un brico consejo. Però si no en tenim ni idea d'aquestes coses. El canal es diu Comunicació i Educació. On veus que digui tornavisos, filtres i calderes, sonat? No parlis amb aquest to, home. Totes les idees són benvingudes. Hem de respectar les opinions dels altres. Ja us vaig dir que aquest tio no serviria pel canal. No em vau fer cas i ara mira, programar la maleïda rentadora. A veure, algú ha fet una llista o té més idees? Podríem parlar de temes més profunds, com prendre decisions, lideratge, avaluació, progrés personal, competències... A mi em sembla interessant. A tu ningú t'ha preguntat, carallot. Si fem coses així, només ens miraran les tietes. Hem de ser canyeros, com els youtubers que triomfen. Vídeos de gent que té accidents, baralles, discussions... Certament aquests vídeos triomfen, però n'hi ha massa i no és la línia a seguir. A més, falten vídeos fets en català. En català? Sou uns carques. El català és una llengua morta. Morta? Però què dius? El que està mort ets tu. Hi ha més de 10 milions de persones que parlen el català al món, més que moltes altres llengües oficials. Ja ho va dir en Pompeu Fabra. Treballeu i treballeu cada dia perquè el conreu d'una llengua no es pot abandonar mai. Calla, que parla el poeta. Té tota la raó, però és que a més, si ho fem en castellà, no serem nosaltres. I si van criticar el Serrat o el Sopa de Cabra quan ho van fer, a nosaltres ens rebenten. Nois, això no està a debat. En català, com sempre hem fet, és la nostra llengua. Jo, si voleu que us digui la veritat, trobo a faltar alguna noia. Som tots tios i vells de collons. Noietes joves que animin una mica la festa. Això, perdona, és masclisme. I no podem tenir paritat en els vídeos perquè som la mateixa persona, capsigrany. Ara no ho he entès, això. Com la mateixa persona? La mateixa persona? Tu ets un cagacalces i jo un cowboy que viu al límit. On veus que ens assemblem? O fotem country o això s'acabarà morint. La gent vol canya. Si no voleu fer tutorials, podríem llegir contes. Tenim bona veu i fins i tot podríem fer personatges amb una musiqueta de fons. Sí, ara sem al nou Club Super 3. Hauria d'haver acceptat l'oferta per sortir al canal de criptomonedes. La tecnologia és el futur, no ho dubteu, i cada dia surten coses noves i la gent no en sap, i fins i tot ens podria patrocinar una empresa. En fi, veient com estem, el millor és que recollim el que ja hem decidit, ho compartim i anem afegint idees. Ho hem de tenir abans de cap d'any. Pau, tu no has dit res? És que no m'anava el micro ni la càmera, aquest ordinador és una cafetera. Jo penso que el millor és que ens passem a TikTok.